Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 16 de desembre de 2021 i esteu escoltant la Rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia, comentari de l'actualitat amb els periodistes que conformen la redacció. Saludem a la Glòria Barrete, en Roger Vilaclara i en Jordi Llisterri. Com anem? Hola. Hola, Eduard. Setmana de... cap de setmana, altra vegada, de Sagrada Família, amb actes que continuen les festes o celebracions de la inauguració de la Torre de la Mare de Déu i diumenge amb una celebració molt especial, convocatòria amb la comunitat dels Germans de Tesé, que van ser a Barcelona, altra vegada, un lloc que s'estimen i que van fer constar que és especial. I, vaja, vam tenir la foto del temple ple, d'acord amb les limitacions, no?, que estableixen les normes actuals de la Covid i tot plegat. Però, vaja, que hi havia molta gent, gent molt diversa, gent de totes les edats. Roger, tu voltaves per allà també. Com ho vas viure? Jo, sobretot, bueno, jo, o sigui, a mi em va agradar molt, però és veritat que personalment sempre m'agrada. I és això en el que recollíem una mica també l'article, que al final hi havia, era xulo veure que hi havia gent de totes les generacions, hi havia famílies, hi havia grans, hi havia petits, però també hi havia molt joves. I una mica amb això em quedo, no?, que ho hem comentat aquí a la redacció també amb alguns, no?, que al final, doncs, de vegades amb els joves, doncs, parles d'església o parles d'anar a una pregària o una eucaristia i de vegades genera rebuig, no?, i en canvi dius Tesé, i d'alguna manera, doncs, sembla que tothom hi vol anar, no?, els joves, i això és una mica com amb el que em quedo, no?, una mica com la màgia de Tesé, que hi van joves i després tothom hi vol tornar, i això, no?, jo també, o sigui, personalment, doncs, a l'Esplai tenim un grup de joves que cada any hi va a Tesé, d'infants, diguéssim, o sigui, els convidem a anar, no?, i també em feia pensar en això, perquè aquest any hi han anat i al tornar, doncs, deien, ostres, ha estat l'experiència de transcendent que més ha marcat la meva vida, no? I penses, jolín, nosaltres portem 12 anys intentant generar aquestes experiències de transcendent amb activitats, amb recessos, i no aconseguim generar això que al final és silenci i cants repetitius i com aquesta humilitat i aquest sentit d'acollida que té la comunitat, no? I això, doncs, penso que és xulo i penso que és com una mica el que sobretot enganxa. El que validava també això que dius que tothom hi vol tornar és que quan dèiem que hi havia famílies i això, clar, és gent que potser ha viscut Tesé fa 20 anys, no?, o fa 30 anys, però amb aquesta experiència de 30 anys enrere, la llavor està plantada i després torna a aparèixer, no? I si hi ha l'oportunitat, hi van amb els seus germans o hi van amb els tiets, amb els amics, o hi porten els fills, en el cas dels que en tenen, no? Bueno, jo crec que veient, no?, els que hi participaven, el tipus de grups, no?, que insisteixo que eren molt variats i que venien de diferents llocs, no només, evidentment, de Barcelona, sinó que la gent es va desplaçar expressament, eh? I després sí. També... digues, Jordi. Sí. No, que és que quan anaves dient fa 20 anys, jo pensava, sí, jo me'n recordo. Fa 30, dic, també me'n recordo. I ara estava pensant en una cosa de fa 40 anys. Si no recordo malament les dates, em sembla que era la trobada, la primera que hi va haver a Barcelona, el 86, em puc estar equivocant, però em sembla que més o menys havia sigut això, que jo era nen i recordo aparèixer una colla de polonesos a casa dormint pel menjador, i sense saber molt bé què era això. Però remarco aquest tema del primer record de Tesé, perquè, a part del tema de generacional, que també volia fer un comentari, també en un determinat moment va ser un gran punt de trobada entre els joves de l'Europa de l'Est i l'Europa, diguem, capitalista o de l'Oest, el nostre cantó. D'una banda, també en el nostre país era un moment de sortida en el seu moment del que era el tancament autocràtic d'un país sota una dictadura, però després fins i tot en democràcia ja dintre la Unió Europea, doncs era un dels pocs realment espais de trobada que hi havia a nivell europeu de joves de l'Est.
Jo, pel que veig, TSE ha canviat en el sentit que ja no és el volum de gent que potser mobilitzava fa molts anys, fins i tot la presència que tenia de països d'Europa de l'Est doncs, també s'ha reduït, però que aquest pont ho continua fent i que continua sent molt atractiu a les dues bandes del que era l'antic mur de Berlín, no? I això en aquest moment europeu continua sent molt important, perquè tots sabem els problemes de plantejament doncs, dels valors, diguem, europeus, valors democràtics, valors de civilització, valors d'acollida, etc etc, que en alguns països, també aquí, però ja des del govern en alguns països de l'est s'estan qüestionant i aquest paper encara és necessari que ho continuï fent TSE. I només certifico que diu el Roger, no diguem, amb experiència pròpia per edat, sinó per gent que conec més de la franja generacional del Roger, que certament és això, gent que fins, persones que ja saps que no tenen una animadversió al tema religiós, però que tampoc li faries cap vinculació especial i et diuen que com s'ha de fer per entrar aquell dia a la Sagrada Família, gent que no t'ho esperes. De fet, nosaltres que a la pregària hi vam estar una estona abans per poder parlar amb el germà Lluís, que és el prior de la comunitat, ens va concedir una entrevista, que també la podeu trobar al web. Que no en fa gaires, em sembla, eh? Que no en concedeix gaires. Ah, ell, una de les coses que insistia és que aquesta pregunta de per què venen a TSE persones que no estan trobant acollida o que se senten allunyats de l'Església, per què continuen anant a TSE? És una pregunta que ells mateixos es fan, no? Què és el que fa que en un lloc sí i a l'altre no? Jo entenc que hi ha un marc, no? Intentant trobar una resposta, un marc de llibertat o de no qüestionar, no preguntar, no es demanen carnets, no? És a dir, i no dic que això passi en altres cantons, però de vegades sí que hi ha com un cert haver de demostrar una adhesió o un preguntar i és igual, no? Aquí cap tothom i en realitat fins i tot la mateixa composició de lloc, ells com se situen davant l'entrada entre la gent, no? O com tenen els joves a tocar. No, no, la jerarquia no, és a nivell ras, no? O sigui, tot és una mateixa comunitat de fraternitat, com ho viuen ells. Evidentment hi ha el superior que té una veu i al final és qui acaba, no?, conduint i marcant unes línies, però sobre el concret de la pregària això no es visualitza i ells estan vivint aquella experiència com la resta. No hi ha un a l'altar ni a l'ambó donant cap pauta de res. No? I continua havent-hi catalans, no?, dintre la comunitat. Sí, vam poder conèixer, saludar el germà Pere, que potser és el que feia més temps que hi és, i també el germà Bernat, que, si no m'equivoco, ens va dir que feia 5 anys que havia entrat a la comunitat. Molt amables, molt cordials, gent molt, molt propera. I ell, quan, en una de les preguntes que li dèiem, no?, sobre les noves generacions o com això tindrà continuïtat o no, aquí era fora de micròfon, crec, la conversa, però el germà Bernat va afegir-s'hi dient que, vaja, ell era un exemple de que això sí que tenia continuïtat, perquè al final és una persona jove, no?, i ha entrat i entra com un germà més, no? Glòria. Ara que deies, diríem visualment, com es veia a la Sagrada Família, però també doncs, a les pregàries de TSE, és com molt clàssic, tothom té la imatge visual de les espelmes, les icones concretes, la música i, doncs, el que tu dius, la disposició de les persones, de la comunitat. Però jo sovint penso que potser a l'Església, també en altres àmbits, però també a l'Església, sovint equivoquem protocol i litúrgia amb distància, o sigui, associem això amb distància i diríem jerarquia, no? I penso que la pregària de la Sagrada Família, veure un cardenal Omella doncs, prostrat literalment amb els davant germans... de la creu. Sí, amb els germans de TSE que van vestits només amb l'hàbit blanc, no? Que és el seu símbol. Clar, tot això contraposa la imatge que tenim de les celebracions litúrgiques que hi ha a la Sagrada Família, per exemple. Evidentment, no estic dient que totes les celebracions hagin de fer-se com TSE, perquè insisteixo que la litúrgia i el protocol doncs, són importants, però
sovint penso que en àmbits més juvenils, més d'això, de frontera amb les persones que estan en recerca i que no tenen la veritat absoluta ni molt menys, i potser que se situen més en l'àmbit de l'agnosticisme o inclús de l'ateisme, però no vol dir un ateisme contrari, sinó una persona que encara no ha trobat el sentit a la vida, penso que aquest tipus d'espai s'haurien d'obrir més i pensar en clau d'aquest tipus de gent que el primer que veus visualment pot ser un rebuig, doncs tenir encara més la imatge aquesta de coses que funcionen. I penso que TZ funciona per molts motius, evidentment perquè hi ha una coherència i una credibilitat d'una vida comunitària amb una llarga experiència, però també perquè han cuidat molts aspectes que són importantíssims en la persona, no? I en una persona jove que està de vegades trencada, que està en recerca, que s'està plantejant absolutament tot, on totes les qüestions de vida fonamentals que li han dit no passen per un pensament crític, doncs arribes a TZ i tot és el que tu has indicat, no? Llibertat, una cosa més laxa, però laxa no vol dir no normes, ni vol dir no horaris, ni fer el que vols, no, si sinó amb coherència. Més escapa de cartells que et diu tot com està organitzat. És un Vull dir, és quasi com un camp militar, si ho penséssim, no? L'horari, on no estan... Terme. Exacte, o sigui, no només amb l'ordre, no? Però vull dir, de penso que això... De camp militar hi ha... I, bueno, no sé si té un bon sentit el terme camp militar. No, però a nivell d'ordre, doncs tots pensem, no? La zona tal, l'horari tal, doncs penso que això sovint no es cuida tant. I pensem en com hem de fer noves formes d'evangelització i mirem molts llocs allunyats i de vegades doncs només cal resituar una mica el que ja funcionava, el que continua funcionant, no a nivells de fa 40 anys, amb el que explicava el Jordi, doncs perquè la societat evidentment ha canviat, la quantitat d'oferta també ha canviat i les persones han canviat i no ha de ser motiu de dir ara ja deixem de fer això, no. És simplement tenir en ment a qui ens adrecem. És el principi bàsic de la comunicació, no? A qui ens adrecem per anar adaptant el llenguatge. Doncs l'Església també ha de fer això. Roger, volies comentar alguna cosa? Bueno, sí, no, només afegir que amb això que dèiem de, com amb les claus que potser, o amb què enganxa TZ, no? Que també, doncs, o sigui, comentant-ho també amb els meus companys i, perdoneu, que també sigui posant aquí una mica com de la meva això anècdota. És la rebotiga, ja és això. Però... No, però el que també... Espera't a tenir 50 anys, veuràs. Jo li diria un dia, vaig anar... Recordo fa 20 anys. Germà veïs. No, però el que comentàvem és que també, doncs, de vegades estem acostumats, no, a pregàries o a una església, no, en què veus, doncs, un capellà, això que tu també deies, Laura, potser una mica, no, a l'altar i doncs explicant o fent com el seu discurs, no, per dir-ho d'alguna manera, una església que diu, però que al final com a TZ el protagonista és com la teva experiència personal, no? Jo crec que aquí també és el punt que també enganxa els joves, no? El fet de que no és tant el protagonista el discurs de l'església, no? O el capellà que està fent la pregària o l'eucaristia, sinó que et sents protagonista de l'experiència que està tenint tothom, perquè és que no hi ha més, per dir-ho d'alguna manera, no? I, bueno, això, simplement això. Jo crec que és bo també assenyalar un nom concret en referència a aquesta convocatòria de diumenge al vespre a la Sagrada Família, que és el de l'Anna Roig. L'Anna va conduir l'acte, ella és periodista, és la cap de comunicació de Càritas Barcelona, però en aquest cas hi era perquè ella va fer experiència com a voluntària a TZ un temps, va ser permanent, i evidentment ha continuat el lligam i està en la coordinació del que se'n diu l'acollida de TZ, no? A Barcelona, que fa de pont i quan hi ha convocatòries aquí de pregàries, una mica... no és una delegació, perquè TZ sempre insisteixen que ells no tenen, no?, comunitats delegades, perquè TZ és TZ. No són franquícies. Sí, sí, sí. Exacte, no, és, no pots allà obrir la botiga de Yoigo. Però quan vols alguna cosa TZ, és de Parmbana. Exacte. Sí. El que volia dir és que ho va fer molt bé. Evidentment, l'acte va estar tot molt allò aquí, no és només cosa d'ella, sinó de tota la delegació de joves que ho va organitzar, però ella va fer una intervenció a l'inici, va donar unes pautes també, va marcar la celebració i penso que a vegades es dona un to
va donar les paraules indicades, no sé, la manera de formular-ho, per mi crec que se l'ha de felicitar i fer-ho públicament, i des d'aquí, doncs, res, només era aquest apunt, perquè... Ara l'Anna s'enfadarà perquè és de les que et diria, el primer que et diria és que darrere hi ha un equip, són molta gent, que només vaig sortir jo per vaca... No, està clar, ja, però la veies per allà enmig, anava creuant els passadissos, agafava els nens de les mans, ara cap aquí, ara cap allà, no? I estava pendent i segur que això és cosa de dies i no i menys un acte a la Sagrada Família no s'improvisa de cap de les maneres, Però, vaja, no sé, que hi ha persones que saben cuidar, que saben acompanyar, i coses senzilles i absurdes, Però també el tractar amb la premsa, és a dir, que estiguéssim nosaltres per allà podia ser una molèstia, i no ho va ser i ho va facilitar, no? Per tant, també des d'aquí dic que en l'àmbit de la comunicació religiosa sabem que a vegades tenim dificultats, que en aquest cas no ha estat així i era... És d'agrair. Tampoc tinc presència a la premsa generalista, hi va haver gaires bufetades per tractar el tema i entrar. En el recull de premsa, Roger, no vam trobar massa res, no? En el recull de premsa no va sortir. Doncs no hace falta decir-ne de massa. Bueno, avui hi ha un article d'opinió al recull de premsa sobre això. Bueno, sí, hauria d'haver-hi un escàndol vinculat, vols dir, perquè aparegui aquí en portada. No em pronunciaré sobre aquest tema. Ja t'estem parlant del teu article, exacte. Sí, ja en parlarem. Si us sembla, deixem aquí Tese convidant a que recupereu una mica el discurs que s'hi va fer i també l'entrevista amb el germà Luis, que podeu veure en vídeo en francès. Està subtitulat per qui no entengui l'idioma i aquí queda publicat. Més coses. Club de lectura, Glòria, aquesta setmana us heu trobat dimarts per parlar del llibre Humà més humà, del filòsof Josep Maria Esquirol, un llibre que ha sortit aquest últim any i que és un llibre de profunditat, sí? Pensament, filosofia, però que parla de l'ànima de les persones, no? També. Sí, una mica va... Bueno, penses també en anar lligant temes i penso, és molt adient Tese, només pel context, perquè qui ha llegit el llibre i també des d'aquí doncs convidem a que pugueu sentir el podcast del Club de Lectura, aquell espai on reflexionem uns quants sobre el que ens ha semblat, doncs queda clar que és un d'aquests llibres que has de llegir sí o sí, però amb una lectura pausada i entrant a fons. No, potser no és una lectura per anar fent el metro i anar mirant a quina parada et trobes per si t'has passat. O sigui, potser des d'aquí... Doncs dir no, ha de ser una lectura pausada de tauleta, de llit i d'espai a la nit, si pot ser, no? Doncs sí, acabem aquest trimestre del Club de Lectura, acabem però amb ganes també de seguir continuant fent comentari de lectures que no estan a l'actualitat més candent de la literatura, però sí que són obres i llibres doncs, que potser en aquell moment han passat una mica desapercebuts pel boom literal que hi ha en aquell moment, però les agafem i intentem doncs, traspassar-les al nostre dia a dia. I en aquest cas, Humà més humà, una antropologia de la ferida infinita, doncs parla d'això. Després del Club de Lectura diria la conclusió és el Josep Maria Esquirol s'expressa molt bé, arriba molt a l'ànima, però a l'hora d'explicar els conceptes de què parla el llibre, tots ens quedem que no sabem ben bé com dir-ho perquè ell ho fa molt bé, no? I quan sentiu el podcast del Club de Lectura veureu que tothom repeteix aquesta idea. Hi ha molts conceptes que sabem, però que ell trena amb una dialèctica meravellosa que t'arriben al fons de l'ànima, que ell desgrana amb una intel·ligència espectacular, però que quan has d'explicar-li a algú, el primer que dius és t'has de llegir el llibre, no? Perquè te n'adonaràs que tots estem conformats amb una ferida que ell intenta dir amb una intersecció amb quatre puntes i les quatre puntes són una mica el que conforma l'ésser humà i com veieu doncs és impossible explicar-vos de què va el llibre, us convidaria a que escolteu el nostre podcast perquè veureu que parlem també del transhumanisme, de com la pandèmia ha posat en auge aquest terme d'humanitat sense saber molt bé què vol dir. I doncs també això, que estigueu atents a catalunyareligió.cat perquè anirem explicant quins llibres tornem a encetar una vegada tornem de festes.
Amb aquestes ferides que deies, Glòria, aquí les assenyales també a la peça que recull el comentari, la vida, no? O sigui, la vida, la mateixa experiència vital ens fereix. La mort, que tots l'hem experimentat a prop de familiars, amics coneguts, no? I que ens recorda que som limitats també és una nova ferida. La relació amb els altres, no? És la tercera, el tu, que diu, i després no oblida el que és el món, no? Les coses que passen que ens poden agradar més o menys. Sí, recuperarem aquest podcast, recuperarem aquesta conversa, perquè també té gràcia, no?, el comentari de la gent i, vaja, i com una certa curiositat per saber com ho heu resolt, com heu resolt, perquè sí, això sí que ho té. Bueno, entenc que la part aquesta de filosofia profunda, que potser planteja coses que no estem acostumats, no?, a comunicar i a parlar cada dia, doncs és més difícil trobar unes paraules per posar-hi, no? I... No, sí, si hi ha una posada en valor clara abans de llegir el llibre, és aquesta, eh? És a 170 pàgines condensar conceptes que tots diem a la brava, que és això és molt inhumà, no? Aquesta acció no és humana, de què estem parlant al final, no? I quan dius la ferida infinita, que ell ho diu, també contraposa molt a la idea de Nietzsche, no? Humà massa humà, ell diu humà més humà. Evidentment, doncs, diem això en un títol i podríem dir, bueno, ara què ens ha d'explicar? No, de debò, que quan acabes de llegir el llibre tens la sensació de que tot s'entén. Sí que potser una de les crítiques que es feia off the records, ja quan la gravació ja havia parat, era que no concreta. És curiós com ens pensem que els filòsofs han de concretar la nostra vida accions pràctiques, no? Això, doncs no, es tracta d'una mica saber arribar a la fundària del concepte perquè t'acabi traspassant, també parla de conceptes com la pell fina. Tenir la pell fina no vol dir en aquest aspecte com entenem que no se'ns pot dir res, sinó al contrari, tenir la pell fina perquè et vagi traspuant, doncs això, totes les vivències. I al final, que la ferida infinita no es tracta de fer una apologia del dolor, ni és una defensa de caure a la nit fosca, que ell també parla per tornar a aixecar, sinó que és tot el que et va configurar en la vida, aquella cicatriu que no és una cicatriu puntual, sinó que és una cicatriu que et va configurant, que et fa persona, que et fa recordar que ets humà, també l'espera cap a la mort, ja no tant la mort propera, sinó la teva pròpia mort que arribarà en algun moment. Són conceptes en què no estem avasats, jo penso, i que van a contracorrent de la voràgine mental que tenim tots plegats. Aquesta és aquesta per mi és la gran afegir valor a això. Sí, no, Jordi. Una de les dificultats que tenen els llibres de Josep Maria de l'Esquirol és que no són els curts, però són densos. És a dir, en un paràgraf pots trobar conceptes que podrien omplir tot un capítol. Per tant, és dens escrivint. I sobretot pels que... Bueno, perdoneu l'anècdota, però un dia que vaig expressar les meves dificultats per la lectura dels seus textos, em va dir, diu, és que tu ets un home molt pràctic. Sí. I una mica amb la línia del que deies tu. Sí. Si vas amb el... Bueno, les concrecions. Sí, sí, no sé si és molt interessant, però concreti'm una mica. Doncs no, el Josep Maria ens dona una altra dimensió que està molt bé que ens la doni, però si busques aquest dia... Que això és el que el diferencia molt, que és que a mi em sembla molt important, dels manuals d'autoajuda. Ah, això volia dir. Aquest era el terme que s'havia de contraposar. És a dir, si tu busques una recepta que et solucioni com has d'afrontar la mort i primer has de fer això, després hauràs de fer allò altre, doncs no, aquí el que fa és plantejar un horitzó, no? Obrir la ment i ensenyar a pensar, que és el que ha de fer la filosofia. El que passa és que és cert que aprendre a pensar pot ser cansat i esgotador. Efectivament. Que la vida és per si ja té la seva pròpia càrrega, doncs has de tenir una disponibilitat, una disposició i una actitud, no? I potser el temps de Nadal és un bon moment per... Això no va dir. Potser és d'aquests llibres en què si has de fer és això, acabes de llegir-te'l i l'has de comentar, és complicat, tot i que ho vam resoldre prou bé, ja m'ho direu, però crec que és un llibre que deixa un pòsit i com aquest n'hi ha molts que m'han anat comentant que són llibres que et van sortint ara, no? I que potser fa mesos que has analitzat, que has comentat, que t'has llegit,
però que et van apareixent. Jo penso que això és un dels grans valors de la lectura. El que pots poder... llegir ara i d'aquí 2 anys o fa 2 anys. No, sí, i aquest llibre concretament es va publicar abans de la pandèmia. Vull dir, es va publicar el març del 2021, però l'Esquirol ja l'havia escrit abans. Llavors diu, no és un llibre rebot, no? Conseqüència de la pandèmia, que n'han sortit uns quants i ho sabem. Diu, mira, ara m'apunto al carro i he de dir alguna cosa sobre la humanitat, sinó que això ja venia d'abans. I és curiós perquè diu, no, és que et parla ara, però sabem que et parlarà d'aquí 2 anys i segurament d'aquí 10 també parlarà del mateix, perquè són conceptes, això, conceptes de vida que segurament si 50 anys enrere l'hagués publicat, doncs també parlarien segur. I acabo, un apunt, però sí que em sembla interessant de dir-ho. Ell recorda... Quan parlem d'Esquirol, a veure, podria estar parlant 10 hores més. És que m'agrada molt. La fan número 1. Sort que no va venir al club de lectura. És que no vaig poder, és un pas una història. No. Però evidentment recuperaré l'àudio, ja hi pots comptar. Sempre ens pots fer un comentari personal al club de lectura. També hi ha la recomanació de llibres, la pots fer tu. No. De fet, aquest llibre ja l'han recomanat. Ho va fer la Mireia Angerri també en fer de llibres. Sabeu que fem aquestes mini recomanacions, si algun dia el voleu recuperar. Ella també en parlava i deia que tenia lògica aquest llibre en relació als títols anteriors que s'han publicat, de resistència íntima, etc. No, només volia dir que recordo l'anècdota quan ell va treure el llibre, que el va publicar, que em va escriure dient que era un títol que tenia molta relació amb l'esperança cristiana. No ho fa explícit, perquè no en parla en termes de fe, no? Però sí que hi ha un destil·lat al fons i també és entendre una teologia que se situa, no? Un Jesús, o sigui, un Déu encarnat. O sigui, i això vol dir, és un Déu que es fa persona i que pateix i que estima i que plora, no? I això és el que el fa humà. Jo entenc que quan ell parla, ho voldria, no sé, potser ho vaig entendre i aquí m'he fet jo la meva paranoia, però quan ell deia que tenia a veure amb l'esperança cristiana és perquè amb aquestes ferides fem camí, no? I fas camí... això, l'esperança és un esperar, vol dir que hi ha alguna cosa que és més, que és millor, que és més bona, no? I que arribarà i que arriba amb aquesta... malgrat la humanitat, no? O amb aquesta humanitat, sent més humans. Bueno, en fi, d'aquí, sí. No vull fer jo el comentari perquè se'n poden dir moltes coses. Diria que hi ha lectors, lectors que no participen del club de lectura, però que ens envien, quan han sentit el podcast del club de lectura, ens envien correus dient, doncs jo li diria a la Carme això i jo li diria a l'Anabel com fent l'àudio i dir, sí, tens raó, és veritat, jo havia pensat això. Vull dir que convidem aquí tothom i Laura, igual, si sentiu el podcast i aneu prenent apunts, sisplau, ens envieu això a llibres@catalunyareligio.cat i estarem encantats de compartir-ho. Que bonic que hi hagi un espai així de trobada i anem a xerrar de la vida. Molt bé, felicitats, Glòria. Per aconseguir-ho, la fidelitat d'aquesta gent. Sí, és el típic tema que sense la Glòria no es faria. Segur. No, podríem fer una prova, ens podríem substituir cada mes. Cadascú té el seu perfil. No m'imagino el Jordi en aquesta tessitura. Bueno, anava a dir jo mateix, però pensat, no et jutgis tan severament. Però, vull dir, amb moltes altres habilitats. Això és veritat. Si us sembla, acabem parlant d'un tercer tema important. Un altre llibre, setmana. No? Sí, saltem d'un llibre per passar-ne a un altre, que és el que es titula Creients o comedians? Així amb un interrogant, que és un llibre que ha publicat el CPL i que recull les millors homilies, els sermons. N'han fet una tria dels que escrivia el pare Josep Llunell, que recordem que va morir fa uns mesos, un any i escaig, ara ja tinc una noció del temps una mica esbiaixada, disculpeu. Que va morir el 2020. Sí. Ho resolem de seguida, exacte, sí, va morir el 15 de setembre de l'any 2020, gràcies Glòria. I de fet, ahir que es va presentar el llibre a l'Oratori de Sant Felip Neri de Barcelona, una de les coses que va sortir diverses vegades era Catalunya Religió. Ho vam recollir així com amb molt d'orgull, Jordi? Hi ha una cosa que jo no hi havia donat mai tanta importància, es veu que en va tenir molta. En tenia molt, més de la que ens pensàvem. Sí, que ell sempre sabia, això ho va dir directament i després ho va explicar públicament mossèn Hortet,
que el Novell es negava a publicar coses i escriure coses i que ell mateix, Bortet, que eren el Llunell, companys... El Llunell, el Llunell. Em sap que has tingut sí. un lapsus. No, sí, potser he tingut un lapsus, sí. Dic, el Llunell es negava, fins i tot Bortet, que havien sigut companys de seminari, li havia demanat ell articles per publicacions que duia ell i no ho havia fet. Diu, i que es van sorprendre en el moment en què havia acceptat publicar les seves homilies a Catalunya Religió. Doncs gràcies sobretot al pare sí. Llunell per fer aquest pas sí, sí, i sobretot sí. gràcies també a una de les dues persones que va intervenir en la presentació del llibre, que és la Montserrat... Margarit. Margarit, això, la Montserrat Margarit, que és qui ens... Qui... De fet, ahir vam tenir una altra experiència divertida, que és que ens vam conèixer, ens vam posar cara, perquè sempre ens havíem escrit... Després de correus, clar. Amb ella, quan ens enviava el correu. Anys i anys, sí. anys sí, de sí. correus electrònics, sí, sense saber quina, qui hi havia darrere. Sí, doncs... I la Montserrat, doncs, era la que havien... Gràcies a la seva... Per Llunell no treballava amb ordinador i gràcies a que ell havia anat passant les homilies a l'ordinador i que ens enviava i les publicàvem i tot això, doncs ara s'han pogut agrupar i recuperar en aquell llibre que es va presentar ahir. Perdona, jo sí, volia afegir una cosa que tu poses en relleu a l'article que vas fer com a prèvia anunciant aquest llibre, però que jo recordo especialment perquè aquí hem format part de la redacció de Catalunya Religió, doncs tenim accés al correu genèric, no?, que tots rebem. Però és que recordo amb molta gràcia quan alguna vegada, per algun motiu, doncs això que expliques, no? No es publicava el comentari del pare Llunell i la gent ens escrivia demanant, com dient, no pot ser això, no? Com dient, heu adquirit un compromís i jo ho necessito. Doncs te n'adonaves del relleu que tenia aquest senyor del grup de fidels que havia mantingut, no? D'aquest compromís que havia adquirit i que nosaltres hi érem partícips perquè et volia al final, no? I encara afegiria una dimensió que no surt en l'article potser massa relleu, que és l'acompanyament que feia a molta gent. O sigui, més enllà de que fos bo predicant i que era un crac i sabia trobar la paraula i a més formulava, no, les seves explicacions sempre com apel·lant a la persona, no? Perquè es fes preguntes i veiés si allò tenia relació amb la seva vida, més enllà d'això. I breu, sí. Molt breu. Sí, de fet, diré que fèiem una petita edició en la publicació dels textos perquè hi hagués una lògica de paràgrafs, però en realitat era com un llistat d'accions concretes, no? I aquí sí que... Ell sí que no filosofava, eh? No, li interessava aquest tema d'anar-se'n a fer grans elucubracions, sinó de dir, bueno, i tu la teva vida pràctica, ja saludes a la veïna? No, no, mai va escriure això, eh? Però en aquest nivell, jo crec que sí que ho feia, no? Que malauradament, pel que jo sé, no hi ha cap document sonor de la seva predicació, que tenia una contundència, es veu, els últims anys ja no tant, però sobretot de més jove, la contundència oral es veu que era molt espectacular. Sí, sí. Doncs, a part d'aquest tema, que és fonamental i em sembla que és el més important d'ell, la persona que també ha coordinat la publicació del llibre, el Francesc Llach, junt amb la Montse Margarit i el Pere Fàbregas, el Francesc, que explicava això, que va formar part els últims anys d'aquesta colla que el visitaven els dissabtes a la tarda, no?, i que acabaven celebrant missa allà mateix al despatx. I ell, vaja, evidentment va dir que se l'estimava molt i que ha significat molt per ell, que li ha transformat la manera d'entendre la fe i pensar en Jesús. Però igual que ell va acompanyar molta gent, no? I de fet els felipons que el pare Llunell, no?, de Sant Felip Neri ho era, tenen la vessant aquesta sobretot com a confessors, és bàsicament el seu carisma, no? I per tant és l'acompanyament des de l'experiència personal de cadascú, no? I aquí entra un escoltar sense jutjar i, vaja, i totes les virtuts que han de tenir, entenc, els confessors, no? Però que aquesta cosa era important per ell. Hi ha una cosa que mira que veu gent al llarg del dia i al llarg de la setmana i al llarg dels anys, però de les coses que et queden clavades és quan has tingut reunions on hi havia el pare Llunell, perquè no et passa desapercebuda la seva presència ni les seves intervencions, quan convé, concises, clares, dures i directes. I tenia una gran personalitat, sí, sí. Vaja, i un home molt de casa. Ahir també em va agradar molt que diguessin
una persona amb una saviesa i un coneixement espectaculars d'aquí i d'arreu, de tot el món. Diu, qualsevol anècdota que li expliquis d'algun viatge que hagis fet, ell pot continuar la conversa, però en canvi no se li coneixien aquests viatges i com a molt anava de Sant Cugat, d'on era fill, fins a Barcelona, no? I diu que algun cop havia fet el trajecte a peu, però més enllà d'aquí no s'havia comprat un bitllet per anar amb avió a cap lloc. I la cultura la traia de que era un lector compulsiu. En Pere Fàbregas, que és llibreter, en el seu moment a la Formiga d'Or, crec que la visitava cada dia. Vull dir, era molt freqüent que estigués llegint, no? I casa seva, les piles de llibres i la feinada que deuen haver tingut per endreçar l'espai de papers i, no?, referències, evidentment escrivia. Només tenia un vici, diguem, que era que li agradaven molt les plomes estilogràfiques. Sí, sí. I que sí, per això també apareix a la portada del llibre i tenia una bona col·lecció de plomes, no perquè ell s'hagués gastat el patrimoni familiar en això, sinó perquè al final la gent doncs ho regalava i per alguns aniversaris determinats doncs, havien regalat plomes estilogràfiques d'aquestes de qualitat que amb ell feien una especial il·lusió, sobretot perquè les feia servir, no per no només de museu, sinó perquè escrivia a ploma. Doncs agraïm la publicació del llibre que recull tot aquest pensament i també el Pare Llonell per accedir a publicar-les a Catalunya Religió, que és l'origen, diguéssim, de que... Bueno, l'origen ja tenia la fama de bon predicador i tothom ja anava especialment a escoltar-lo, però que hagi pogut anar més enllà de Sant Felip Neri, no? I que ens hagi deixat aquest llegat. I que ens hagi deixat, exacte, aquest llegat de... un pensament molt lúcid, concret i transcendent, no?, al final, que ajuda a fer créixer les persones des de la seva dimensió interior, no?, molt, molt inconformista i sempre lligat a un compromís social. Doncs, si us sembla, passem a la secció dels més llegits. Roger. Som-hi. Els més llegits d'aquesta setmana són, en primer lloc, tenim un article sobre que el bisbat de Solsona va confirmar la suspensió del bisbe Novell aquest dissabte, si no m'equivoco. Uh-huh. En segon lloc tenim l'article sobre el franciscà missioner i filòleg Josep Maria Massana, que va morir aquest dimecres. En tercer lloc tenim aquest article sobre la crònica de TSD, que hem parlat a l'inici de la rebotiga. En quart lloc hi tenim l'article de la prèvia de la presentació del llibre que ara en parlàvem. I en cinquè lloc hi tenim un article d'opinió del Jordi titulat Entrenadors i capellans sota sospita, que, bueno, que suposo que ell doncs, ens en pot parlar millor. Un petit apunt, i és que el pare Massana no va morir aquest dimecres, però sí que va morir un altre franciscà, sinó que va ser el dia de la Immaculada, el 8, però evidentment, dic, malauradament, hi ha tants obituaris que al final no som capaços de fer calendari. Us sembla que comentem una mica, comencem per la cua, Jordi, aquesta opinió que has publicat, entrenadors... Sí, no, a veure, no cal, capellans. Perquè ja, diguem, ja està escrit, per tant... Havia de dir, ho està escrit allà. Exacte, diumenge em va agafar l'en pell, dic, ara ho posarem per escrit i que li agradi bé. Què va motivar que agafessis sí que és un diumenge? Veritat, no, que sí que és veritat que és un tema que és perillós endinsar-se, estem parlant del tema d'abusos a menors i arran del cas que ha sortit de gran magnitud d'aquest entrenador que havia estat en l'òrbita del Barça i en una escola pública de professor durant molts anys, i el perill és que depèn de què dius, sembla que llavors, com que parles de l'altre, vols treure importància a tot el problema que hi ha hagut en aquest tema en l'àmbit eclesial. I de vegades també tens fins i tot el dubte de, mira, ara que no parlen del tema dels abusos en l'àmbit eclesial, doncs millor no dir res i així fer veure que no ens en recordem que també n'hi ha hagut en l'àmbit eclesial. Però la motivació era més posar l'accent no amb la gravetat del cas, que és greu aquest cas, qualsevol altre, i sigui en l'àmbit esportiu, musical, de lleure i familiar, que és on es produeixen la majoria de casos, o sigui... No estem comparant casos, però ni la gravetat dels casos, però sí que comparem una mica
quina exigència de responsabilitats es fa en cada moment. És a dir, com es, el que intentava transmetre és que la impressió, i això és purament a nivell d'opinió, però que hi ha fets documentats de com s'ha anat tractant cada tema, ho demostren, doncs quan hi ha un cas en l'àmbit eclesial es fa com una causa general i on és un cas més de tot un sistema i un col·lectiu absolutament embrutat per això, i quan parlem del cas d'aquest entrenador, estem parlant del cas d'aquest entrenador i en cap moment no es qüestiona ni la voluntat del Barça doncs, de protegir els menors, ni molt menys a l'escola pública de protegir els menors. I, en canvi, en altres casos s'han fet sumaríssims contra la concertada en general, contra els religiosos o contra els capellans i contra l'església en general. També com a mostra il·lustrativa del que dic, és a dir, ara s'ha plantejat, alguns diaris ho estan fent, es fan revisions d'informes i auditories del que ha passat amb això a l'església des de fa 70 anys, fins i tot. Després ara ho comentem, però el bisbe Novell fins i tot va obrir els arxius i va revisar des dels 130, que alguns d'aquests capellans després els havien matat durant la Guerra Civil. És una cosa ja que dius, bueno, escolti, també remuntem-nos a l'època dels Reis Catòlics, si volen. Però això que s'ha fet en l'àmbit eclesial, que encara hi ha qui diu que no s'ha fet prou, que es podia fer més, bueno, veiem-ho, escolta, tampoc ens ha de fer por la veritat, però això ningú ho està plantejant en cap altre àmbit on, per la mateixa característiques d'aquest àmbit, com pot ser el món de l'esport, doncs, escolti, com a tot arreu, és molt possible, i amb escoles, doncs, evidentment, amb les escoles religioses ha passat, i amb les escoles públiques d'aquella època no passava. A mi, no vull posar la sospita sobre ningú, però entenc doncs, que devia passar com a tot arreu. Per tant, doncs, si anem a obrir aquest arxiu, que em sembla molt bé tot el que és memòria i reparació, doncs omplim-ho de tots els àmbits. I una mica aquest és el plantejament que motivava l'article. Glòria. Jo, evidentment, jo crec que ha quedat clar i crec que en els articles que ha anat fent el Jordi, igual que a les xarxes socials, queda que una cosa no té res a veure amb l'altra, és a dir, que no defensem ni molt menys que un àmbit tingui més prevalència sobre un altre ni en cap cas traiem culpabilitat de les coses que no tenen nom, no? Això que quedi, que quedi claríssim. Però sí que és cert que una de les coses que ell apunta, i molt sovint hem parlat, no? Afecta a persones. I és a dir, aquesta generalització de col·lectius tenim tots en el cap, i segur que ens ha passat amb els contactes que hem anat fent durant anys, de centenars, jo diria, de capellans que tenim al seu telèfon, que ens trobem en actes, en religiosos, que treballen, que la seva missió és estar amb infants i amb joves, i el patiment que ha generat generalitzar un tema tan greu com aquest, però generalitzar-ho a persones de l'Església o capellans. És que no m'imagino, a casa meva hi ha altres escoles de bàsquet on els entrenadors són homes i són joves i són maquíssims i no hem posat en cap moment en dubte que això s'estigui fent correctament. Per què posem en dubte que el capellà del poble pot ser un pedòfil? Això és injust. Llavors, insisteixo, no té res a veure amb que els casos que s'han donat tinguin una, que siguin aberrants, això no ho posa en dubte ningú, però dic que la generalització s'ha d'acabar perquè les persones estan generant un patiment gratuït que costa molt de restituir. I aquell dolor que senten molts capellans pel fet només de ser capellans que se senten jutjats, això s'ha d'acabar perquè no crec que sigui just i bueno, en molts casos això genera un patiment que coneixem. L'Albert Llimós, en una entrevista que li van fer com a protagonista d'haver destapat aquest cas, va dir una cosa que em va semblar molt interessant. Diu, escolta, diu, nosaltres hem estat investigant durant setmanes o mesos i quan hem tingut un volum suficientment clar de que aquí, evidentment, els periodistes no som jutges, però hi ha moments que pots dir, home, aquí hi ha uns indicis de veracitat molt importants o hi ha moltes ombres i molts dubtes i, per tant, quan vas a carregar-te al final una persona, doncs ho has de tenir molt clar. Però ell diu, bueno, diu, ara hem publicat aquests casos, diu, avui mateix hem publicat 60 casos, avui mateix a les redaccions han arribat 15 més, diu, però el que no farem és ara anar mantenint un degoteig de testimonis sobre el mateix cas, perquè l'important ja està fet, que és posar en evidència que aquí hi havia un problema i que aquesta persona doncs, ja té el seu circuit i les persones doncs, que fins ara potser no s'havien vist en cor perquè es trobaven soles de no denunciar-ho, de no explicar el que havia passat, ara ja tenen aquest element que ja els
que ja ho poden fer per les vies que correspongui. I vaig pensar, molt bé, però, clar, aquest criteri... No s'ha fet així sempre, perdó, allò, tots moros o tots cristians. I no em sembla que s'hagi aplicat aquest criteri en molts casos d'altres àmbits on hi ha hagut el mateix problema. De fet, una de les coses que apuntes a l'article i que convido tothom a llegir és el moment en què jugues fent una substitució de paraules en les declaracions que va fer el president del Barça 24 hores després, no?, que es conegués el cas. Substituïes el concepte Barça per Església, no? I quedava una cosa ben bonica que a raó de... irònicament m'hi refereixo, eh? Vull dir, en aquest que mostra, il·lustra molt bé aquest contrast en el tractament mediàtic, que al final té una responsabilitat molt important en l'opinió pública, no? I el que acaba les tendències i el que la gent... aquest pensament que ens fem tots del que està passant. Però la frase literal era: aquest senyor s'ha desvinculat de, contra el Barça, l'Església, per raons personals, no? Estem recollint... Nosaltres el que estem fent és recollir tota la informació i un cop la tinguem tota ens pronunciarem oficialment, deia el president del Barça, no? És obvi que si arribem a saber tot el que està sortint no l'haguéssim ordenat, d'aquí deia, no? Contractat, no? Que en el cas d'allò. Però sí que també tenim clar que qui pretengui involucrar l'Església en tota aquesta qüestió, reaccionarem amb tota la contundència en defensa dels interessos legítims de l'Església. Això sí que hem de dir que en el sentit contrari no ha passat. És a dir, l'Església no ha sortit a dir que aquí es denunciarà algú que faci, no?, segons quines especulacions o que doni noms quan no es respecta la presumpció d'innocència, etcètera, etcètera. Sí, sí, sí que havia passat molt a l'inici, fins i tot hi ha un famós discurs del cardenal Sodano, on de fa ja 15 anys, segurament, que deia, bueno, tot això que està sortint són avadories, bueno, deia metalià, no sé quina paraula feia servir, no? O sigui, en algun moment hi havia hagut aquesta actitud de l'Església de dir, això és perquè ens vam fer quedar malament i tal, però estem parlant d'èpoques que ha pogut molt des de llavors, i per tant, vull dir, l'actitud... I a més, una altra cosa que intento transmetre, que és: un cop hi ha hagut tota aquesta experiència a l'Església, on també hi ha hagut aquest procés de negar, de potser no serà tant, de vés a saber, de diuen, però i al final l'Església va afrontar la realitat, un cop una institució com l'Església ha fet aquest procés, home, potser que els altres aprenguessin alguna cosa. I per això em van cridar més l'atenció aquestes declaracions del president del Barça. Perquè, primer, perquè és el president del Barça, que se suposa que és algú que està preparat. Segon, perquè hem passat 24 hores. I tercer, perquè ja ho sabem què passa amb aquests casos quan surten en altres àmbits. Per tant, ara no t'emboliquis amb això. Doncs, entrenadors i capellans sota sospita és el títol d'aquest article que podeu recuperar al web. Si us sembla, no sé si hi ha alguna altra coseta que haguem de comentar. Bueno, ens quedava el tema número 1, que era que abans he confós malauradament Llonell per Novell, que no hi ha potser dos models de capellans més lluny. Hi ha el que està en el número 1, que és el tema de que la nota que va fer el dissabte el bisbat de Solsona, en aquest moment que és administrador apostòlic al bisbe de Vic, senzillament dient una obvietat, que a més començava la nota amb aquella frase tan brillant de com és públic i notori, el bisbe Novell s'ha carrat, i per tant... No. No, només un aclariment, perquè en alguns llocs ho he sentit mal explicat, que és que l'únic que ha fet el bisbat és dir, com que hi ha aquest acte públic i notori i sense cap mena de procediment jurídic necessari, és una obvietat que aquest senyor queda des d'aquell moment inhabilitat per exercir com a bisbe. I com a bisbe i com a capellà, qualsevol de les, diguem, de les potestats inherents o a l'ordenació sacerdotal o a l'ordenació episcopal. Evidentment, el govern com a bisbe ja no el tenia, però bueno, ara acaba d'obrir un procediment per veure això com acaba. És a dir, en aquest moment el bisbe Novell, que quedi clar que no està excomunicat, que sembla que ja l'hagin tret de l'església, no, el bisbe Novell continua... de fet, anava a dir, no és bisbe, sí, el bisbe Novell, perquè continua sent bisbe. No deixa de ser bisbe, perquè és una ordenació i un sagrament. Té totes les seves funcions, no l'han expulsat, i també, en principi,
també és bastant públic i notari tot el que ha passat i en principi és bastant previsible que en un determinat moment se li retirin, diguem, el que se'n diu doncs, una secularització, és a dir, que deixi de tenir els encàrrecs que podria tenir com a sacerdot o com a bisbe. Però no necessàriament se l'ha d'expulsar de l'Església per això, se'l podria expulsar si cometés algun tipus d'activitat satànica, potser per cas, no sé per què m'ha vingut aquesta idea al cap, però que el procediment és purament doncs, de retirar-ho les funcions i ell doncs, pot ser una persona que pot continuar vinculat a l'Església Catòlica i exercir com a creient. Molt bé. Si us sembla, deixem aquí aquest espai. També. Ens quedem amb aquesta última notícia, doncs, la més llegida de la setmana. Curiosament, la gent vol saber què passa amb el bisbe Novell. Gràcies per escoltar-nos una vegada més, una setmana més, en aquest espai de la Rebotiga, que sabeu que és el moment d'obrir portes a la redacció i d'explicar-nos les coses així com les vivim i les percebem els periodistes que hi som. Avui seria dia de tancar portes perquè arribem amb una sabeta on l'estufa no va i jo em quedo congelat. Us demanim una manta i aquella bata. Aquella només bata. Em falta obrir les portes allí. La manta, Glòria. A veure, és que vosaltres no ho veieu, però és que té molta gràcia el tema que la reunió és virtual i cadascú a l'escenari de casa seva. Abans algú em deia, és una veu. Em sembla que ha arribat el meu fill aquí a dinar a casa, per tant, anem a tancar. Gràcies per seguir-nos, per escoltar-nos. Gràcies, Jordi Llisterri, Glòria Barrete, Roger Vilaclara. S'acomiada Laura Mort. Fins la setmana vinent. Adéu. Catalunya Religió.